amb un bon ange inicial. Vull venir a tres punts de glòria, per la porta principal, entrar als anals de la història. I és que en temes de lligar, ens pot perdre una lliga, si no està tot estudiat, si la tàctica fa figa. Va porter per parar els gols, em posaré una cuirassa, per si d'entren a psicols, vaig m'enduc una carbassa. I una defensa de quatre, amb centrals ben contundents, la prudència i la paciència imparant en tot moment. Si les coses van maltades, penso plantar-ho dos, quatre frases apuntades i que passin els mesos. Un parell de melodrames fan a l'esquerra i la dreta, són els típics trencacames. I de quatre caixa o faixa, un accent agironat, donaran joc les ve baixes que m'esforço en remarcar. Deixa't-se caure a l'esquerra, el pivot recuperador, fixo la mirada a terra si la cosa va pitjor. I de mitja punta fent boia, una cita intertextual, direm a gravar un por auster, és boníssim tal i qual. I tota artilleria la concentraré al davant a l'esquerra. Deixaré caure, que a Sant Miquel del Fai tinc caset perquè l'estaura i els aquari en queixem guai. I de carrilers per bandes somrint dels adolescents tan repartits, tan estudiats, tan entrenats digitalment. I amb la meva gran jugada, quatre notes a unissó, ens faig cometre una falta i us la dono els cap del dos. I davanter centre molt facte i una arrencada explosiva, central exacte, si és que la central arriba. Oh, le, le, oh, la, la, un xaval amb tu és el millor que hi ha. Oh, le, le, oh, la, la, demà hi ha la revés que jo trobaré.